Escolta'ns a la xarxa. Clica rne.es/radio4. Un portal ple de possibilitats. Pots escoltar la ràdio, baixar-te els programes, participar, opinar. Escolta Ràdio 4 a la xarxa. Clica rne.es/radio4. La primera en català. Tres quarts i un minut de 12, això és Ràdio 4, ja ho saben vostès, això és el matí a quatre bandes. Pipo Serrano, què tal? Bon dia. Bon dia, senyor, com estàs? Molt bé, no he pogut entrar abans perquè Miquel Bonet estava aquí, diguéssim, amb tres persones més, i hi havia totes les cadires ocupades, i em sabia greu pujar-me al damunt. Sempre excuses, eh? No, jo estava a l'altra banda. Sempre excuses, però si de això fet, la gent no ho sap, tu arribes, igual. Et poses al damunt del Miquel Bonet. Jo us estava criticant, de fet, estàvem criticant-vos des de l'altra banda. Ah, sí? Sí. Molt bé, és el que fem habitualment, eh? Normalment, sí. Avui què? Avui què? Va, una secció, aquestes coses que fem els dimarts a aquesta hora. Doncs molt bé, estem molt bé. Avui molt bé, una mica trasbalsats. Et fa res que posi la... És que em desconcentro. Música trasbalsar. És que a mi la meva sintonia m'agrada més que aquesta. Pots posar la música del Pipo perquè no es trasbalsi, pobret? Ai, per favor. Veus? És veritat, eh? Està molt com millor, més relaxat molt ara. M'estava posant nerviós. No sé què era, però m'estava posant nerviós. Bé, sí, com sigui, sí. Avui una mica trasbalsat després de les darreres hores que ens ha anat deixant l'actualitat. Són dies, diguéssim, molt simpàtics, molt animats, que si els Oscars, que si Urdangarín, que si Corina, Itàlia. Que si Bárcenas, Itàlia, sí. Que si el debat de política general, que si els socialistes que voten en contra de l'art. Però parlem d'alguna cosa d'aquestes, comencem per algun tema d'aquests? Sí, de fet no els abordarem tots perquè caldrien dos o tres programes com aquest, però parlem de política ara que tot plegat està, diguéssim, molt distret, i sobretot centrem-nos en el debat de política general que va tenir lloc la setmana passada, que ningú no s'espanti, no l'abordarem, diguéssim, ni des del punt de vista de qui el va guanyar o qui el va perdre, que això ja ho hem fet molta gent. A la població això en principi no li interessa, el que de debò importa és el marro. Ah, el marro, sí, és veritat. Els mal rotllets que hi ha aquí dins, això és el que interessa. La gent, diguéssim, que s'ha acostumat a aquests programes on el plató sembla un ring de boxa, i això és el que es porta, el marro, el ring de... Bueno, també hi ha una altra cosa que es porta que la podries portar aquí. Què és? Que és menjar mentre es fa un programa. Això està molt bé. Ah, sí? Home, la ràdio és una mica lleig, parlo amb la boca plena. Va, a la tele també. A la tele no, potser també, perquè sobre ho veus. Però bé, és el que es porta. Bé, sigui com sigui, un dels moments que més recordarem d'aquest debat de política general va ser les amables topades entre Jesús Posada, president del Congrés, i el diputat de casa nostra... Coscubiela. Sí, Joan Coscubiela. Coartada para la descentralización del Estado. Lo han hecho, sin duda. Señor Coscubiela, lleva en estos momentos ya el grupo 45 minutos. ¿Eh? O sea, tiene usted que acabar porque queda un otro interveniente. Tiene que acabar inmediatamente. Señor presidente, voy a acabar tan pronto como pueda. Tiene usted que acabar inmediatamente. No se preocupe. Yo no se preocupe, voy acabando como el resto de los intervinientes que me han participado. Han demostrado, además, bastante improvisación y incompetencia. Ustedes tienen... Señor Coscubiela, tiene usted 30 segundos para despedirse. Así que utilice bien los 30 segundos. No se preocupe usted, enseguida terminó. Tienen que cumplir la ley y limpiar su casa de la basura que hay dentro. Usted, señor Rajoy... Señor Coscubiela, le he dado 30 segundos que no ha aprovechado. Haga el favor de bajarse porque viene su compañero, señor Yuste. No le voy a dar más tiempo. Señor Coscubiela, abandone que va a llegar el señor Yuste, que es su compañero. Termino, señor presidente. Ustedes no tienen ninguna autoridad. Termine usted ya porque además está repitiendo una y otra vez la misma frase. Es que no le veo ni una sola idea nueva. Es la misma frase, que no tiene autoridad, que no tiene autoridad. Bueno, pues ya lo ha dicho. Despídase. Señor presidente, termino de verdad rápidamente. Ustedes deben dimitir, pero no hace... Señor Coscubiela, está reiterando lo mismo una vez. Abandone, por favor. Una frase, señor presidente. ¡Hago mierda! Bé, no hi havia manera d'acabar.
a mi em feia cosa. Jo estava a casa, estava i en el debat, i t'ho juro que estava patint. Efectivament, és que acabes amb el cap, a més, com un bombo. Sí, però hem de dir que, en aquest cas, s'ha de tenir força paciència. Sí. Coscubiela va donar una mostra d'aquella teoria castellana que es diu lo mismo me da que me da lo mismo. Efectivament, efectivament. Ell anava fent. Sí, sí, perfecte. No se preocupe, lo mismo que los demás. Bé, molt bonic, en qualsevol cas, com va anar això, però ara que estem a Setmana de Guardons Cinematogràfics, deixem els actors secundaris, diguéssim, una mica de banda, i parlem del màxim protagonista d'aquests dies, d'aquests dos dies del debat de política general. Sí. Evidentment, parlem de Mariano Rajoy. Què li passa a Mariano Rajoy? Què li passa? No, passa pel seu millor moment, Mariano Rajoy. Ah, no? No. Està bé. Jo, sobretot, pel que fa al debat, jo el vaig veure poc inspirat. Poc inspirat? Poc inspirat ell, però molt inspirat en d'altres. I això no és bo? Depèn amb qui t'inspiris. Ell, concretament, aquest dia el vaig veure molt inspirat amb un company de professió, però no de partit, que seria Artur Mas. Ah, Artur Mas. Sí. Sí, el vaig veure especialment atret per les referències nàutiques de Mas. Sabem que és un clàssic. Sí. Tant és així, de fet, que diu que ja els han fitxat per la propera versió, la propera versió no, la propera edició de la Barcelona World Race, segur. Efectivament. Se abre la sessió. Hola, com estàs? Hi ha confusió? Inicia la búsqueda de l'equilibri. Enmig de la boira et trobes desorientat, perdut. Ni nubes pasajeras ni anticipos primaverales. Ni un minuto, ni un solo minuto de relajación o sosiego. O mantenim el rumb o acabarem com el Concorde. Per despistar-se, se'n van anar contra les roques i van embarrancar. Si el gobierno no hubiera cambiado el rumbo de las cosas. Cap fred, cor calent, puny ferm i peu de llar. Nos han zarandeado toda clase de turbulencias, pero el barco no se ha hundido. Sense baixar-se els pantalons. Que se nos ayude, pero no que se nos dirija. Sabent que quan l'aigua inunda el vaixell cal treure-la com sigui. La necesidad de corregir esta desviación. A canvi de seguir flotant i de poder arribar a bon port un cop superada la tempesta. Ni nos hundimos por culpa de la corrupción. No hem de tenir por. Hemos conquistado la oportunidad de poder plantearnos el futuro. Allò que anava a la deriva i contra les roques, en aquest moment té rumb. Nada más y muchas gracias. Doncs efectivament, així és com sona el nou spot de la Barcelona World Race. Bé, sigui com sigui, deixem ara sí ja el debat de política general i canviem de tema. Cap on anem ara? Anem a temes més estrets. Aquest himne... Aquest és l'himne del PSOE, no? Efectivament, aquest himne, diguéssim, està com el Gangnam Style aquests dies. L'està patant. Però bé, parlem, com no, amb aquest himne del Partit Socialista, que tampoc no passa pel seu millor moment, li passa una mica com a Rajoy, és que el primer dia de debat de política general, Alfredo Pérez Rubalcaba perdia una mica de protagonisme i, per tant, es rebotava i s'enfadava després que el líder del PSC, de casa nostra, diguéssim, Pere Navarro, digués això. Estic convençut que la contribució de Joan Carles I... a la nostra democràcia i al nostre benestar ha estat decisiva, cosa que no m'impedeix proposar el seu relleu per afrontar el futur. Bé, vist això, diguéssim, a dia d'avui... Després va dir que ho deia només amb... ni pel PSC, només bé, ell. Bé. Sí, aquelles coses que es diuen després. Sí, com sigui, jo t'he dit que vist a dia d'avui, sí? Jo tinc la sensació que sembla que Pere Navarro, sabés que Corina, la de l'entranyable amistat, diguéssim, amb el rei... Anava a fer les declaracions. Sí, que donaria una entrevista al Mundo, perquè si no, no s'entén com... A mi em va fer molta gràcia el teu comentari l'altre dia al Facebook. Ah, quin vaig posar? Quan deies que es vagi preparant els mals de cap, no sé què. Jo em vaig enterar de l'entrevista a Corina per això. Clar, home, no, és que va ser impressionant. Jo l'altre del matí vaig tenir... Però sí, com sigui, el comentari que va fer Pere Navarro no va agradar molts. En aquest cas, com dèiem, a Rubalcaba no li va agradar perquè, doncs, com no podia ser d'una altra manera, estava prenent el protagonisme, però va haver altres del partit a qui encara els va agradar menys. Per exemple, el seu company Alfonso Guerra. Ah. No me siento en absoluto representado ni en esto ni en nada por el señor Navarro. En nada. Y no digo más porque no quiero caer en el mismo feo vicio que ha caído el señor Navarro, que es distraer del debate que tenemos hoy. Si no diría más, en otro día puedo decir más.
Bé, doncs, com dèiem, hi ha molta gent que es va mostrar molt contrària a les paraules de Navarro. De fet, avui hi ha qui aposta que abans abdicarà Navarro que no pas el rei. Jo ja he vist algun tuit. Vaig veure un de Pere Aragonès, un tuit en el que deia... d'Esquerra Republicana. Sí, sí, sí. Home, clar, no podia ser d'un altre. Bueno. No, però justament vull dir, parlant d'abdicacions, estan molt entregats amb aquest tema Esquerra Republicana. I deia justament això, que segurament abdicaria abans Pere Navarro que no pas el rei. Sí, sí, com sigui, el mateix Pere Navarro, sí, aquests dies que està desorientat i perdut, que avui, es troba... avui està sol, eh? Avui està sol, sí. Al Congrés. Sí, al Congrés sí, però espera't, perquè aquests dies que està desorientat i perdut ha volgut saber què li depara el futur. No sé si avui Rubalcaba també li donarà alguna pista més, però ell ha volgut saber què li depara el futur i per això s'ha posat en contacte amb una persona molt coneguda, sí, amb un vident, sí, molt entranyable. Amb un vident? Sí. Pere Navarro. Sí, sí. Concretament ha volgut trucar, sí, a Sandro Rey. Hola, buenas noches. ¿Cómo te llamas? Soc Pere Navarro. ¿De dónde me llama? De Terrassa. ¿En qué te puedo ayudar? Plantejo avui públicament la necessitat d'abdicació de l'actual cap d'estat, Joan Carles I. Tanto, faltaría más. Ese hombre tiene una relación importante con el campo también, ¿verdad? I estic convençut... Lo siento mucho. Te veo trabajar pronto en una fábrica enorme. Ah, alerta, eh? Alerta, eh? Te veo trabajar pronto en una fábrica enorme. Com de gran. No, no, això és molt, molt perillós, perquè Sandro Rey ja sap on treballarà en un futur proper Pere Navarro. Sí, sí, una fàbrica enorme. Enorme, i no sembla que sigui el PSC. Ja veuràs, continuem amb la trucada, perquè aquesta era la primera part. El futur de Pere Navarro a una fàbrica enorme avui és a les teves mans, Sandro. Te veo trabajar pronto en una fábrica enorme. Yo ando mucho por la ciudad porque es bueno, primero es bueno para la salud, pero también es bueno para ver cómo está la ciudad, que tiene un nivel de paro muy elevado. Hay un polígono industrial cerca de donde tú estás, de donde vives. Des del 4 de desembre, IKEA ja és a Sabadell. A unos 10 minutos, 5 o 10 minutos. Penso que no. Bueno, pues no. Veo una camisa de flores que se la regaló una nieta, una sobrina, alguien joven le regaló una camisa de flores a usted. El señor Rubalcaba... Yo perfecto no soy, y siempre lo he dicho. Pot ser. Usted echa mucho de menos un hombre, ¿verdad? El señor Mas y el señor Rajoy. Bendiciones y buenas noches. Bendiciones y buenas noches. Bendiciones y buenas noches. Ha quedat clar per qui no ho sàpiga que Pere Navarro, amics, treballarà a l'IKEA de Sabadell. A l'IKEA de Sabadell. Ell no ho veia massa clar. Doncs mira, li queda al costat. Bé, sí, com sigui que ens quedem sense temps, estimat Toni, saps que hi ha una secció que hem d'abordar? Sí. Com cada setmana. Sí. El famós sumari de Toni Marín. Ah. Què tal? Bon dia. Són les 8 i comencem. Perdó, al matí a quatre bandes de Ràdio 4. D'aquí una hora. A les 9 del matí. Nos vamos a ahogar! Comença la segona sessió del debat sobre l'estat de la nació. El primer. El que ha hagut de fer front al president del govern, Jordi Pujol Ferrusola, des que va arribar al càrrec i que va servir ahir per veure la gran distància que separa la presidenta del Partit Popular a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho i Mariano Rajoy, i també d'aquells que es trobarien una mica més a l'esquerra. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el president Artur Mas, el president del Tribunal Superior de Justícia, Angela Merkel, la presidenta del Parlament, el nou conseller de Justícia, Lluís Bárcenas, i també el director de l'Oficina Antifrau. I en canvi, també les sinergies, que sobretot en temes econòmics amics existeixen els discursos en partits com Convergència i Unió, que salten pels aires, això sí, en el moment en el que el debat arriba, per exemple, al dret a decidir del poble de Catalunya. Visca Catalunya. Ahir Mariano Rajoy va reconèixer no haver pogut complir amb el seu programa electoral, salvo alguna cosa que és la que han publicat els mitjans de comunicació. Però va voler recordar que les legislatures durant 4 anys i que la situació amb la que es va trobar no va ser la que s'esperava. A mi me da pena el chico. I això el va obligar a prendre mesures, va dir, amb les que no hi comptava, com fer una pujada general de l'IVA. No está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Aquests 14 anys per Mariano Rajoy han servit per evitar el naufragi del país... malgrat el moment que continua sent delicat. Espanya ha hagut de fer... Hem d'acabar ja. Mans i mànigues, però finalment ha pogut evitar el rescat econòmic, va dir. Menos mal! T'està agradant, eh? Sí, ara te'l deixes fins la setmana vinent. Senyores i senyors, tornem demà a les 8 a Ràdio 4, aquí al matí a quatre bandes, que acabin de passar un molt bon dimarts. Gràcies.